Hola, bienvenidos a la Academia Sánchez Casal. Os ofrezco un paseo por nuestros 10 años de éxito. L'Acadèmia Sánchez Casal de tenis, situada al Prat de Llobregat, ja ha celebrat 10 anys de vida. Una dècada per la que han passat tenistes que han acabat triomfant al circuit professional com Andy Murray o Svetlana Kuznetsova i que també ha vist com el seu director, Emilio Sánchez Vicario, aconseguia fer-se amb la Copa Davis. L'Acadèmia que tenemos aquí en el Prat de jóvenes tenistas pues ha crecido mucho y me da mucho trabajo porque tenemos muchos jugadores que van a ser futuros profesionales, chicos que se van a ir a estudiar a Estados Unidos y aquí pues tenemos bastante follón. L'acadèmia compta amb diverses pistes en diferents superfícies, com la terra batuda o les pistes ràpides, que permeten conèixer tots els secrets del tennis de la mà de professionals de la talla, per exemple, de Joan Balcells, guanyador de la Copa Davis l'any 2000. Un canvi radical. Amb tot suposo que hi ha pros i contres, I ha sigut de canviar de professió de jugador a entrenador i ara realment faig coses que abans no tenia temps que fer. Ara tinc, afortunadament, tinc una nena, em vaig casar, o sigui que realment tinc temps per altres coses ara. La filosofia de l'Acadèmia Sánchez Casal està basada en la formació de gent jove en el món del tennis i l'educació. L'idioma oficial a l'acadèmia és l'anglès i els alumnes estudien a una escola dins el mateix recinte. Un recinte, però, una mica desconegut per la gent del Prat. Bueno, yo creo que todo el mundo la conoce. Quizás la conoce más como se llamaba antes, se llamaba Open, y ahora pues, se llama Academia Sánchez Casal, pero yo creo que una parte importante de la gente que viene a jugar aquí, niños de la escuela, y esos son de aquí, de la ciudad. Entonces, pues, yo creo que la gente de tenis la conoce, la gente del ayuntamiento, todo el mundo la conoce. Quizás el gran público, a lo mejor no, pero en eso estamos con el ayuntamiento de hacer relaciones conjuntas para atraer más chicos para que empiecen a jugar aquí a tenis, porque el Prat casi no tiene pistas de tenis, aparte de las nuestras. Entonces esperamos el poder hacer cosas para los chicos jóvenes de aquí. La clau de l'èxit és la de poder continuar creant campions que permetin somiar amb la consecució de nous triomfs i, qui sap, si una Copa Davis.